Molt bé. Bueno, estem a, nosaltres estem al nivell intermig. Jo vaig començar ballet fa, pues, els, fa 4 anys, més o menys, i vaig començar pues, una mica per la inquietud de, que era una cosa que havia volgut fer tota la vida, i a través d'una amiga vaig conèixer la Lorna. Vaig començar amb una mica de por de que no sabia què em trobaria, si realment estava preparada o no per fer-ho. I bueno, després de 4 anys pues, puc dir que sí, que l'edat no importa, que era la meva gran por, començar ballet de gran. Estic supercontenta, és una cosa de la que no m'arrepentiré mai. Potser sí que m'arrepenteixo de no haver-ho fet abans. I bueno, actualment podem dir que estem fent puntes, que era un dels meus grans somnis, i està totalment complert gràcies a la Lorna i a tot el que ens dona ella a les classes. Sí. Sí, jo també he començat al mateix temps que la Gemma i ha sigut una cosa que havia deixat de banda des de feia molt de temps perquè havia fet ballet a l'escola de petita. Llavors, doncs, clar, dels 5 fins als 13 anys doncs, feia una hora a la setmana ballet a l'escola. I després, bueno, vaig voler continuar amb el ballet, però era l'edat aquesta tonta de l'adolescència, que pensaran de mi, no sé què, i bueno, vaig deixar de banda. I total que he tornat ara amb els meus 40 i pico anys, jo crec que sóc la més vella de tota l'escola, però realment l'edat no importa, si tens ganes de ballar i de passar-t'ho bé, realment som ja gairebé com una família, hi ha un superbon ambient i de fet des de que hem començat arribem a classe, ens contem les nostres històries, doncs el dia vent o no tan bé, el que sigui, després comencem a ballar i com que tot s'oblida i estem super a gust. Llavors, doncs, bueno, la Lorna és la nostra professora, és genial perquè coneix el cos perfectament, sap els estiraments que ens convenen, segons, clar, cadascú té el seu cos i té les seves limitacions i ja sap fins on podem arribar. Llavors ens ajuda moltíssim, és un mètode per re agressiu, ni estricte, gens. No. És, jo crec que està basat en la progressió, en fer avançar i anar disfrutant amb el que anem aprenent i posar-ho en pràctica bueno, pues en totes les classes. Després això, les puntes, és la novetat per nosaltres d'aquest any. Aquesta classe la fem amb la Sofia i és com una espècie de... Bueno, per mi com de droga una mica, com que ho necessito, no? Perquè ha sigut com un descobriment i és superxulo. És com bueno, una altra dimensió, no? El saber que pots arribar aquí, encara que no tinguis els 15 o 20 anyets que tenen les nenes, i bueno, saber que hi pots arribar i que ho pots fer, bueno, és una satisfacció per mi enorme. Sí, tant. I només dir-vos que nosaltres, per exemple, hem començat de zero total. Sí, sí, jo no havia fet ballet en ma vida, tu n'havies fet. Jo no havia fet mai ballet, res de res de res. Sí que havia fet altres disciplines de dansa, però que no tenen res a veure. I bueno, és una mica això, el saber que no ho has fet mai, que ja ets gran, però que pots. Perquè si vols, pots. Simplement és voler i llançar-te a la piscina sense pors i deixar-te anar totalment. Sí. I disfrutar-ho. Sí, ja disfrutar-ho molt.